El juny del 2017 s'exhumava la primera fossa comuna en el marc del Pla de Fosses de la Generalitat a tocar del cementiri de Figuerola d'Urcau. En total es van localitzar 17 individus de l'exèrcit franquista. Posteriorment, al turó de Gavet de la Conca se'n van recuperar 3 de l'exèrcit republicà, tots ells morts l'any 1938 durant els combats del front del Pallars durant la Guerra Civil. Transcorreguts 2 anys, aquest dimarts s'han enterrat al cementiri de Figuerola d'Urcau i Sant Salvador de Toló, al Pallars Jussà. Els soldats, però, no han pogut ser identificats, tot i les proves d'ADN. Els cossos de 17 soldats morts als combats del front del Pallars trobats fa 2 anys ja descansen a l'interior del cementiri de Figuerola d'Orcau, gràcies a l'acte d'homenatge que els ha fet la Generalitat. Són soldats d'entre 18 i 40 anys que haurien mort la primavera del 1938, durant l'avanç franquista per la comarca. De moment, les restes no han estat identificades. Es tracta de donar una sepultura digna a totes les persones, prioritzant casos com el que tenim aquí, que són fosses fora de cementiri. És importantíssim recuperar cossos, recuperar, obrir fosses, però el que és més important encara és recuperar i tenir dades genètiques. Com l'urgència que tenim primera, si volem realment recuperar aquests cossos i tancar aquesta gran ferida que tenim, és aquesta crida a les donacions o a les mostres genètiques. El programa d'identificació genètica disposa d'una base de dades on hi ha els perfils genètics de les restes localitzades en fosses i també l'ADN de familiars de víctimes de la guerra. D'aquesta manera, si hi ha coincidència genètica, la víctima pot ser identificada. Evidentment, aquestes restes han estat analitzades, formen part d'aquest banc d'aquest registre d'ADN i si més endavant algun familiar es posa en contacte amb nosaltres, doncs podríem fer aquest creuament positiu. A l'acte també s'han lliurat 3 cossos a l'alcalde de Gavet de la Conca, ja que les restes van ser localitzades en aquest municipi i la llei estableix que les víctimes no identificades ni reclamades han de ser enterrades als cementiris dels municipis on van ser trobades. Nosaltres, des de l'Ajuntament de Gavet de la Conca, oferim intentar donar un descans digne a aquestes persones, a aquests soldats republicans que es van trobar al nostre municipi, oferint un nínxol al cementiri de Sant Salvador de Toló. Les restes dels 17 soldats rebels i 3 de republicans es van recuperar el 2017 gràcies al Pla de Fosses, que planifica i prioritza l'obertura de fosses, així com els treballs per identificar-ne les víctimes.